Molt bon diumenge, benvinguts tots els que ens seguiu aquí al comentari de l'Evangeli en 2 minuts, a Bona Notícia. Bé, ens hi tornem a posar, la Setmana Santa ha sigut uns dies intensos per tots, de celebracions, de vivències, de família, de fer parròquia, de fer pinya. Doncs ens felicitem, evidentment, la Pasqua i endavant, seguim que no ha estat res. El temps de Pasqua tot just comença. L'Evangeli aquest diumenge ens diu una cosa molt bonica. Et diu, deixeu-m'ho llegir que si no em perdo, et diu, tu vals més que tot. És una passada. Diu, allò que el Pare m'ha donat val més que tot. I ningú ho podrà arrencar de les mans del Pare. Jo i el Pare som u. El que ens diu l'Evangeli aquest diumenge Jesús és una passada. Tenim un món on hi ha molts camins per triar, com diu la cançó, molts camins per triar i moltes veus sense alè. Enmig d'aquestes veus, aquestes crides que sentim en el nostre món, hi ha la veu de Jesús. De nosaltres depèn que aquesta veu sigui realment única, la central, la important, però n'escoltem moltes de veus. Ara sí que l'Evangeli ens ajuda a veure aquest diumenge que les ovelles reconeixen la veu del seu pastor. Nosaltres tenim capacitat per reconèixer la veu de Crist. I tenim llibertat per no fer-ne ni cas, això també és veritat. Però Crist ens crida. Crist crida a tothom. I molts escolten la seva veu, moltíssims, molts més dels que a vegades ens podríem imaginar, però pocs responen a la crida. I enmig de tot aquest món, enmig de tot aquest soroll que tenim ambiental i espiritual dins nostre, la veu de Crist, la voluntat de Déu, la paraula de l'Evangeli, va caient com una pluja fina, ens va preparant, ens va amorosint el cor. Amb tots els teus defectes i totes les teves nafres i totes les teves debilitats, inclús amb tots els teus pecats i misèries i tot allò que tinguis de lleig, que tu mateix et coneixes i Déu ho sap perfectament, Jesús et mira a tu tal com ets. El Crist, el ressuscitat, et mira als ulls i et diu, tu vals més que tot, tu sí que vals. Doncs frenem aquesta paraula de l'Evangeli, aquesta paraula antiga i alhora nova. Bon diumenge i bona Pasqua.